quins nervis! No sé què posar-me per la tornada a l'escola! Però si ets un sandvitx! Sí, però amb estil! Uala! Prepara't per la tornada a l'escola amb els nous portasandvitxos dels Minions que et regala tapa negra i crema de atún la Fiara. I cada setmana pots guanyar els walkie-talkies dels Minions i un dron amb càmera! Receptes la Fiara. Amb les fascinants històries de Jules Verne, aprendre serà la seva aventura preferida. La seva primera col·lecció d'un gran clàssic. Primera entrega per només 1,95 €. L'Adri és d'aquells que no l'atura res. I tu, Martina? Igual, no? Bé. Colacao, estàs ready? I ara, Colacao en gran i ready per tots. Si necessites idees per decorar l'habitació dels nens, Mac Mac Mic, toca't el melic. El vinil del Mic ja és aquí. I també el mesurador. Decora l'habitació amb productes del Mic i fes feliços els més petits. Ja els teniu a la venda a la botiga de TV3. Mami, mami, ens expliques un conte? Sí, però millor amb ells. Audiocuentos Mágicos Disney. Hoy es un día de fiesta. Col·loca les figures i diverteix-te llegint i escoltant els contes. Dumbo, Aladdin, Toy Story, amb la segona entrega a l'altaveu. El rei León de Disney per 1,99 €. Ja al quiosc i a Planeta d'Agostini Punès. T'atreveixes amb el joc de cartes més guai des del Juràssic? T-Rex, Velociraptor. Hi ha 40 diferents per col·leccionar. A jugar! Creus que podràs amb mi, Matauri? I ara, esmorzar. Els trobaràs només amb els dinosaures a cucharades. Me'n vaig. D'artiatge. Xip, xop, xop.